La primera part del ball és mig dalt, mig baix amb la parella i el bastó dret. I després a dalt, al mig i al terra amb tu mateix. 1, 2, 3. Mig, dalt, mig, baix, a dalt, al mig i al terra. Els mitjos en cercle col·loquen el bastó esquerre i piquen amb el dret. Fan dues picades tot saltant, canviant de parella. 1, 2 i... Tiro, tito, tito, tiro, tito, tero. Els de fora es queden quiets a la seva posició i giren cap a la dreta, fent sotacames començant amb el dret. Fem mig. La segona part, amb la parella, passes el bastó dret per sobre del teu cap i fas una picada. I després amb l'esquerra. 1, 2 i tiro, tito, tito, tiro, tito, tam. Un cop has fet aquesta picada i has passat en diagonal o en línia recta, tal com hem vist a la figura anterior, amb mig alt, mig baix, farem 1, 2, 3 amb el bastó dret i amb la parella que toqui. Tiro, tito, tito, tiro, tito, ta, mig dalt, mig baix, 1, 2, 3. La última de les passades de la primera part, quan acabem el ball, dreta, esquerra, en passada, 1, 2, 3 al terra, la última de les picades al terra, clavem bastons. 1, 2 i... Tiro, tito, tero, tito, tito, clavem. Esquerra, 1, 2, 3. Mig dalt, mig baix, 1, 2, 3, esquerra, mitjos. Pam, pam, mig dalt, mig baix, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tira ara. Vale, perfecte. Mig dalt, mig baix, dreta, esquerra, 1, 2, 3. Mig dalt, mig baix, cap a l'esquerra, mitjos. Tiro, tito, 1. Tiro, tito, 2. Mig dalt, mig baix, dreta, esquerra, 1, 2, 3 i... 1. Ràpid, mig poble. 1, 2, 3. Pam. Pam, ràpid, mig dalt, mig baix, 1, 2, 3 i... Mig dalt, mig baix, 1, 2, 3. Tiro, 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 mig dalt, mig baix, canviem, dreta, esquerra, 1, 2, 3, mig dalt, mig baix, 1, 2, 3, tiro, tito, tiro, tito, tero, mig dalt, mig baix, 1, 2, 3, dreta, esquerra, 1, 2, 3, 1, 2, mig dalt, mig baix, 1, 2, 3,